mostrar el recolzament dels socialistes valencians a lo que és la innovació, el desenvolupament, la recerca. És un element fonamental per a que este país tingui futur, per a la reforma del model productiu. És necessari que s'aposte directament per allò que pot ser l'eixida més sostenible a la crisi, i des d'aquesta perspectiva estem molt contents que el rector ens acollisca este dia per a veure de primera mà tot l'esforç que està fent la Universitat de València en favor de la innovació, que és, com dic, una qüestió fonamental. Tot i tenint en compte que la Comunitat Valenciana està per baix de la mitjana de la inversió en innovació, en desenvolupament, i nosaltres pensem que malgrat les dificultats econòmiques, cada vegada que se deixa d'invertir en I+D+I, el que s'està és deixant d'invertir en el futur. Per tant, el que altres regions fan possible, nosaltres volem que també sigui possible així a la Comunitat Valenciana, i volem mostrar clarament la nostra absoluta prioritat en tot el que té a veure la investigació, el desenvolupament i també el que significa la unió i l'aliança entre l'empresa i la universitat.